Aquí tenim preparada una partida d'alta tensió per a 4 jugadors. Farem servir de demostració el mapa d'Amèrica del Nord. A la part de darrere del taulell hi ha un mapa d'Europa. Aquest és el mapa que recomanen per començar a jugar perquè és més senzill. La partida està pensada per 4 jugadors i això vol dir que només utilitzarem 4 de totes les regions que es veuen al taulell. Veieu que cada regió és d'un color diferent? Si som 4 jugadors, escollirem 4 regions. Això vol dir que no podrem utilitzar les ciutats que hi hagi a les regions que no hem escollit al principi de la partida. En què consisteix el joc? Bàsicament ens dedicarem a construir centrals elèctriques per donar electricitat a les diverses ciutats que hi ha en els Estats Units. Si ens acostem una mica més, podem veure com les ciutats estan unides entre elles per cables de xarxa elèctrica amb un número que indica el preu que costa moure's d'una ciutat a l'altra. Aquí dalt tenim un llistat de les centrals elèctriques que nosaltres podem comprar. Utilitzen diversos recursos. Per exemple, el número 6 utilitza petroli, el número 8 pot combinar aigua i petroli, el número 11 és eòlica, el 12 utilitza carbó i el 21 utilitza energia nuclear. A la part de baix del mapa trobem els recursos que estaven disponibles al principi de la partida per la venda. Aquest numeret que hi ha aquí indica el cost del recurs, en aquest cas 3 monedes per cada recurs que vulguem comprar. Al principi de cada torn es reemplenaran els recursos. Aquí tenim una fitxa que ens indica per 4 jugadors, depenent de la fase en la que estem, 1, 2 o 3, quins recursos hem de posar, hem de reemplenar i en quina quantitat. Però en principi, a mesura que passi el joc, cada vegada hi haurà menys recursos i la lluita per comprar els recursos serà més gran. Quina és la mecànica del joc? Molt senzill. En primer lloc, es decideix l'ordre de joc, sí? Normalment l'ordre de joc es compta depenent qui tingui més centrals elèctriques i en cas d'empat qui tingui les centrals elèctriques de més valor, però al principi del joc això s'ha de fer a l'atzar. És molt important l'ordre de joc perquè en cada fase d'una ronda comença el primer jugador o l'últim jugador, ara ho veurem. La primera fase consisteix en comprar les centrals elèctriques. Aquí veieu que estan ordenades de menor a major preu i al costat tenim la pila on s'aniran reposant. Comença el primer jugador, d'acord? Treu la central que hi vulgui a subhasta. Llavors això és una subhasta, els altres jugadors pujen i el jugador que s'acabi quedant, el que doni la puja més alta, és el que s'acabarà quedant la central. L'avantatge que té el primer jugador és que ell pot escollir, al principi hi ha totes les centrals disponibles i si vol una central en concret perquè li fa molta falta, és el primer que té la possibilitat de quedar-se-la, tot i que potser ha de pagar un el preu si els altres jugadors li van pujant. Una vegada tots els jugadors s'hagin quedat les seves centrals, posem aquesta aquí per exemple, només se'n pot comprar una per ronda, arriba a la fase de comprar els recursos. En aquest cas s'intercanvia l'ordre de joc. L'últim jugador en la llista de l'ordre, és a dir, que té menys centrals, el que teòricament va pitjor, serà el que primer començarà a comprar. Per tant, tindrà l'avantatge de poder comprar els recursos per un menor preu. Perquè, per exemple, si ell vol comprar aquí carbó, costen 2. Si ell compra tots els carbons, el següent jugador que vulgui comprar carbó ja n'haurà de pagar 3 per cada un, perquè és la següent casella. Per tant, té un avantatge. Podem comprar els recursos que vulguem? No, senyor. Si tornem a la carta de la central que hem comprat, aquesta central, per exemple, funciona amb aigua. Què vol dir? Nosaltres emmagatzemem els recursos dintre de la nostra pròpia central. Per tant, si volem comprar carbó, primer hem de tenir una central que compri carbó, que utilitzi carbó. En aquest cas, com que hem comprat una central que funciona amb gas, no amb aigua, amb gas, nosaltres no podem comprar gas, no podem comprar un altre recurs que no sigui gas. Del contrari, el desperdiciaríem, no el podem guardar. A més, la quantitat de símbols del recurs que hi ha en la sala central ens indica quants en podem guardar i quants costa. És a dir, fer servir aquesta central, donar energia per a 3 ciutats, costa 1 de gas natural. I sempre podem guardar en una central el doble de recursos que hi ha del símbol que hi ha aquí. Per exemple, en aquesta central podíem guardar-hi 2 de gas.
a l'hora de subministrar electricitat a les ciutats, només en gastaríem un i encara en tindríem un altre pel següent torn. Sí? Així, aquest número indica les ciutats en les que podem nosaltres donar energia. Molt bé. Una vegada tots els jugadors han comprat els recursos que volen o poden comprar, pagant aquestes fantàstiques monedes que tenim aquí, com les ciutats. Dic fantàstiques perquè són de plàstic dur, molt maques. Ara, una merda perquè pràcticament no es veu el número que hi ha dintre. Bàsicament n'hi ha de 1, de 10 i de 50. Ja veieu que això de la versió deluxe del joc en alguns punts falla. Bé, tornem. Una vegada hem comprat els recursos, aleshores podrem construir les nostres ciutats. Les nostres centrals elèctriques, perdó. Aquí tenim centrals elèctriques per 4 jugadors. Imagineu-vos que jo sóc el jugador verd. Llavors, cada torn puc construir tantes centrals elèctriques mentre tingui diners. Com he de pagar? Si us fixeu, a les ciutats, per exemple, aquí, a Miami, hi ha 3 dibuixos de centrals dintre de la ciutat. Això és perquè en cada ciutat hi ha 3 fases de construcció. Al principi del joc començarem amb la fase 1. Si jo construeixo una central aquí, una central elèctrica meva, que és de color verd, durant la fase 1 del joc, ningú més podrà construir-hi una central elèctrica a Miami. Està ocupada per mi. Més endavant s'hi podran construir més centrals. La fase 1 del joc sempre costa construir 10 monedes. 10 monedes és el que necessitem per construir en una ciutat com Miami. Però què passa? A partir d'aquí, en els següents torns, nosaltres el que volem és ampliar la nostra xarxa elèctrica. Per tant, si jo vull anar de Miami a Jacksonville, fixeu-vos que hi ha el número 12 entremig. Vol dir que jo, per construir una central elèctrica a Jacksonville, hauré de pagar els 12, que m'indica aquí, més els 10 que normalment costaria construir en una central elèctrica a la fase 1. Per tant, hauré de pagar 22 monedes per poder construir a Jacksonville. Veieu? Podeu construir tantes centrals elèctriques com vulgueu en el vostre torn, sempre i quan tingueu diners suficients. Molt bé. Una vegada tots els jugadors han construït les seves centrals elèctriques, aleshores es compten els punts. Com? Molt fàcil. Aquí tenim una fitxa, aquesta d'aquí, que ens indica com comptem els punts. Aquí tenim una barra que és el número de ciutats a qui subministrem energia i al costat els punts que són monedes. Les monedes serveixen com a punts en aquest joc. Per tant, com a més ciutats distribuïm energia elèctrica, més monedes guanyarem al final de la ronda. Per tant, més diners tindrem per comprar coses en les rondes posteriors. Després, una vegada s'acaba el torn de joc, es ve aquí, que és el marcador de centrals elèctriques, i cada jugador avança la seva fitxa tantes caselles com centrals elèctriques tingui. Què passa? En una partida normalment es juga al millor de 15-16 centrals. Què vol dir? Que quan una persona arriba a 15 o a 16 o a 17, el número que els jugadors es proposin, normalment està dintre d'aquest rang, la partida s'acaba. Sí? Pot ser que, per exemple, un jugador estigui aquí el 14 i un altre jugador estigui el 12. I en el mateix torn, un jugador aconsegueixi arribar al 15 i més allà he guanyat. Però que en aquell mateix torn, abans d'acabar tota la ronda final, aquest jugador 12, que ha acumulat molts diners, comenci a construir centrals i acabi arribant fins al 17. En aquest cas haurà guanyat ell. Sí? Per tant, en aquest joc, diguéssim, les rondes finals són una espècie de carrera. Sí? No sempre guanya el primer que arriba al número necessaris per acabar la partida, sinó que pot ser que un altre l'avanci. En aquest sentit, té molta importància l'ordre de joc. Doncs, bàsicament, això és alta tensió, sí? Veieu que hi ha molts components i molts números, però en realitat el joc és molt senzill. La mecànica és molt senzilla. Ara bé, el joc dona per molta estratègia. Ja veieu que s'han de fer càlculs, perquè has de pensar quants diners cobraré per subministrar energia a les meves ciutats i al mateix temps he de dir, bueno, quants diners em costarà construir les centrals elèctriques allà on les vull construir i tindré prou diners per la següent ronda comprar centrals o comprar recursos? A mesura que va avançant la partida i cada vegada la xarxa es va fent més gran, el joc es va tornant cada vegada més matemàtic
i a l'última ronda, diguéssim, s'ha d'intentar, última o penúltima ronda, tots els jugadors normalment intenten optimitzar la seva estratègia al màxim, no? Perquè a vegades, per construir una central més, una central menys, o depèn on la construeixes, pot canviar tota la partida. Per tant, és un joc de normes senzilles, però amb molta estratègia. Pel que fa a la duració del joc, el joc dura unes 2 hores. Jo sempre l'he jugat amb 3 jugadors i a 3 jugadors hem trigat això, unes 2 hores. El joc es pot jugar fins a 6. Imagino que si juguem a 6 jugadors seria unes 3 hores o una cosa així. També depèn del temps que estiguem pensant. Com podeu veure, els components, a part del tema de les monedes, que els números no es veuen bé, és molt bonic. El taulell és molt maco, molt colorit. En l'edició normal, que no és de luxe, en lloc de venir monedes ve monedes en paper, sí? Paper moneda, tipus Monopoly, el qual jo trobo que és una ronyositat. Aquests components estan bé, les entrades elèctriques són de fusta, cada recurs que utilitzem té una forma i un color diferent, és una edició molt bonica. El taulell és enorme i a més té una forma quadrada, per tant, en alguns tipus de taules potser que costa una mica col·locar-lo. Molt bé, doncs això és Alta Tensió, és un joc que ha tingut moltíssim èxit, té moltes expansions, té spin-off d'una versió que es diu Primeres Xispes, que jo vaig jugar fa temps, i que està ambientada en la prehistòria, té una altra versió que es diu Director de Fàbrica, que es tracta de portar una central elèctrica, per tant és un joc que ha tingut molt èxit, que ja fa anys que està a la venda, i que hagin tret una versió de luxe, doncs és prova de que la gent el juga. A mi m'ha agradat molt, és possiblement el joc més dur que tinc a la col·lecció, no tant pel tema de regles, que realment no n'hi ha tantes, encara que jo us he fet un resum, Després hi ha regles perquè les cartes que es posen a subhasta, diguéssim, hi ha unes regles d'una manera determinades com es posen a subhasta, d'acord? El que passa és que, bueno, jo ho he fet fàcil perquè, per no enrotllar-me i perquè ara mateix tampoc no me'n recordo exactament de memòria de totes i cada una de les normes, no? Perquè ara ja deu fer com 3 setmanes que no el jugo. Però és un joc, no és un joc de regles senzilles, però és un joc en el qual s'ha d'estar concentrat. És un joc que si jugues tu, diguéssim, a la babalà, sense pensar, és quasi impossible que guanyis. Sempre hi haurà algun jugador, diguéssim, que li donarà el coco per optimitzar els seus moviments i que acabarà jugant. Per tant, és això, és el joc més dur que tinc a la col·lecció i un dels més llargs. Però m'agrada, jo volia tenir a la meva col·lecció un joc, diguéssim, una mica més espès, perquè la majoria que tinc són més aviat jocs lights. Volia tenir un joc espès perquè hi ha dies que a un li ve de gust entaular-se durant 2 hores o 2 hores i mitja i jugar a un joc una mica més complicat per donar-li el servei. Espero que el provem aviat.